Serveis Socials de l'Ajuntament té previstes 1.350 visites a persones majors de 80 anys que viuen soles. Es tracta de conèixer quina és la situació en la que es troben i si necessiten ajuda perquè ja no tenen prou autonomia, tot plegat dins del projecte Antena. La meva feina és visitar-los a casa seva i valorar en quina situació es troben. Si tenen bona higiene a casa, si tenen ateses totes les seves necessitats bàsiques. Si en cas contrari, doncs llavors teníem que donar la veu d'alarma a serveis socials perquè prenguessin les mesures pertinents, enviar-li gent que les ajudi, les treballadores socials, que s'encarregaran doncs, de fer-li la higiene si fos necessari, de fer-li el dinar si la senyora no està capacitada, bueno, el que calgui segons quin cas. Pues con un tiempo de antelación le enviamos una carta informando de qué es el proyecto y que un día pasarán los voluntarios a hacerles la entrevista para ver cuál es su estado de higiene, de cómo viven y pues si los hijos quieren estar presentes para estar más seguros, pues que pueden estar presentes y ayudar a contestar las preguntas. Antonio Vega es una de las personas grandes de las más de 1.000 que se están visitando. Que eso va en beneficio de todos los señores o las personas que seamos mayores, porque es lo que nos hace falta en este sentido. Sobre ese particular yo tengo suerte. Tengo mi familia y mi hijo en general, que está siempre pendiente de mí. Todo lo que tenga que ir al médico, a donde tenga que ir, siempre voy acompañado de él. Es el que me lleva, me trae, me lleva y todas esas cosas. Ahora, entiendo que la persona que esté sola, que no tenga nadie, pues esa persona tiene que pasarlo muy mal. El programa, però, no només es desenvolupa a través d'aquestes visites, sinó que es treballa amb els comerços i veïns propers als habitatges de les persones grans que viuen soles. Mira, nosaltres l'únic que demanem és que la gent tingui la mirada una mica més atenta, per dir-ho d'alguna manera, no? A vegades passa que un veí està veient que la seva veïna més gran s'està deteriorant, no té problemes, i queda una mica com en una conversa de veïns si no arriba més enllà, no? Moltes vegades per desconeixement, no? Perquè no saben que igual els serveis socials els hi pot ajudar. Llavors nosaltres el que volem és que tant els comerciants com els veïns, que tothom estem envoltant de gent gran, tinguin una mirada més atenta cap a aquesta gent gran, no? I en cas que detectin alguna necessitat puguin comunicar amb nosaltres amb certa rapidesa. El projecte Antenes té una segona part, que serà un servei de companyia per a aquelles persones grans que, si bé tenen autonomia, no tenen una xarxa social que les acompanyi durant el dia, tant a casa com a fer gestions o, per exemple, anar al metge.